Avui, en la 69a nit de Santa Llúcia, aquest any des de Santa Coloma de Gramenet, ciutat valenta, bressol del model d'escola catalana, teixit invisible que garanteix la cohesió social del nostre país. Ciutat que del Puig Castellà a Can Zam és filla de tantes i tantes lluites compartides, perquè no s'entén ni volem entendre el nostre país sense tot allò que porten ciutats com Santa Coloma, tresol d'il·lusions arribades d'arreu, d'esperances compartides, de somnis que mai no acaben. Conquerim cada dia el dret a exercir l'autodeterminació i a defensar la llibertat dels presos i preses polítiques. Santa Coloma, avantguarda de l'organisme i el moviment veïnal, emblema de la lluita feminista pels drets civils i, evidentment, del model d'escola catalana, com un dels principals elements de cohesió social, perquè els infants que creixen junts a l'escola es mantenen junts al carrer per sempre més. Entenem la literatura com a part essencial d'una cultura que se sap moderna i popular, transgressora i empoderadora, que es vol compartir amb tothom, sense renúncies, i que sempre, sempre estarà al servei de l'enfortiment del nostre imaginari col·lectiu com un sol poble. Thank you.